Molt bon dia, maquíssims! Com esteu, gent maca? Espero que molt bé. Bon inici de setmana. Ja som dilluns, ja estem a dilluns, un altre cop. Comencem una setmana nova, amb exercicis nous, amb moltes coses per fer. Bueno, primer de tot, sabeu que dilluns sempre fem les endevinalles, les cites i refrans i els problemes del Yoshika. I la setmana passada vam deixar uns quants, no?, perquè els feixo durant tota aquesta setmana. I avui el que farem en aquest vídeo és, primer de tot, donar les solucions de la setmana passada. D'acord? I després ja tornarem a posar nous perquè els aneu fent durant aquesta setmana, quan voleu. Doncs, bueno, no m'enrotllo més i dono pas a primer les solucions i després els exercicis nous. Un petonet i que vagi molt bé. Comencem. Quines són les respostes correctes als exercicis de la setmana passada? Aquí podeu veure les solucions, primer de tot, a les endevinalles. I comencem, mireu, les endevinalles deien: és petita però té llei per fer anar vestit al rei. En aquest cas era, ara ho veurem, plana com la mà, blanca com la neu, parla sense boca i camina sense peus. La primera és l'agulla i la segona és la carta. La tercera endevinalla deia: és dura i no és roca, és rodona i no és pilota, té dit i no té mà, què serà? I en aquest cas és l'anell. Ara donarem les solucions de les frases fetes i refranys. Vale. Deien així. Bueno, havíeu de relacionar, I la primera amb una lletra, vale? I les respostes són aquestes. Morta la cuca, morta el verí. Era la E. No hi ha rosa sense espines, amb la D, la 2 amb la D. Val més un pardal a la mà que una perdiu en l'aire, amb la F era. Abans és l'obligació que la devoció, en aquest cas a la Y. Després de les rialles venen ploralles, amb la B. Sac buit no s'aguanta dret, amb la H. Aquí no vol caldo, 2 tasses, la A. El dinar reposat, el sopar passejat, amb la C. Per últim, teníem els problemes de lògica, que són aquests. Bueno, començam, havien uns quants. El primer deia: Joan s'aixeca al matí i descobreix que la llum de l'habitació no funciona. Obre el calaix dels guants, en el qual hi ha 10 guants negres, 10 blau fosc. Quants ha d'agafar per assegurar-se que obté un parell del mateix color? Vale? I en aquest cas la resposta era: posem-nos en el pitjor dels casos, en el que el Joan agafa els 10 guants drets o esquerres de tots els colors, la qual cosa li faria impossible d'obtenir una parella. Amb un mes li bastaria per completar la parella. O sigui, la resposta és 11. La segona deia: en una carrera, un corredor avança al que va al segon. En quina posició es col·loca? Doncs es col·loca en segon lloc. Vale? I després teníem els altres, el 3, que deia: condueixes un autobús en el qual es munten 18 persones. En la següent parada es baixen 5, però pugen altres 13. En arribar a la següent estació es baixen 21 i es pugen altres 4. De quin color són els ulls del conductor? Aquest tenia una mica de truc, I diu: del color que tingues tu els ulls, perquè com que tu condueixes l'autobús, pues ets tu. Si jo, per exemple, si fos jo, els tinc marrons, doncs marrons, vale? La 4, diu: sempre estic entre la terra i el cel, acostumo a estar a distància. Si intentes acostar-te, m'allunyaré. En aquest cas era l'horitzó. I la última: quantes vegades pot restar-se el número 1 del número 1111?
Diu, tan sols una, ja que en les ocasions consecutives estarien restant-ho al número 1110, 1109, 1108. Bueno, com veieu, eren coses de lògica, una mica de trampa, no? O sigui, de vegades pensem més enllà i les coses són més simples. Doncs fins aquí els exercicis les solucions als exercicis de la setmana passada i ara us deixo amb els nous. Un petonet.